Doncs moltes de vosaltres segurament coneixereu Montserrat Palau, però farem una breu introducció acadèmica. Montserrat Palau és doctora en Filologia Catalana, és professora de la Universitat Rovira i Virgili i de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere, membre del grup de recerca interdisciplinar Grec vol dir gènere, raça, ètnia i classe, i coordinadora del seminari Paraula de Dona, Dones i Literatura. Bona part de la seva recerca i edicions s'han centrat en els darrers anys en estudis de dones, gènere i feminismes. És autora de diversos llibres i articles sobre història i crítica literàries, molts dels quals versen sobre les identitats de gènere i nacionals de les autores catalanes, entre les quals podem esmentar els llibres, l'obra dramàtica de Mercè Rodoreda, en col·laboració amb Francesc Masip, de l'any 2002, Maria Aurèlia Capmany, Escriure la vida en femení, del 2008, o l'edició d'Escriptores tarragonines, del 2010, i els articles Le deuxième sexe en Catalunya, del 2002, La identitat de les dones catalanes a l'inici del segle XX, 2004, Autores catalanes en la Segona República, 2008, La ben plantada, colonitzada, dones i qüestió nacional catalana, 2010. La violència contra les dones en la literatura catalana contemporània, 2010. O Independents, dones i projectes nacionals, 2012. Ha publicat també diverses obres de ficció, de narrativa, i ha col·laborat en diferents mitjans de comunicació. És autora de nombroses contribucions i ponències a congressos. Ha participat en comitès i representacions internacionals. Montserrat Palau, en una entrevista, va dir que l'única revolució que va triomfar en el segle XX va ser la de les dones. I, entre d'altres coses, que aconseguires algunes de les reformes legals, cal portar a la pràctica una democràcia paritària. Aquest té un currículum extensíssim, que ella va dir que féssim molt breu, l'hem fet brevíssim, però crec que ens podem fer una mica d'idea de per allà on camina la Montserrat Palau. Gràcies per ser aquí, Montserrat. Moltes gràcies, bon dia. Em sentiu bé? Autoritats, senyores, senyors. En primer lloc, moltes gràcies a l'àrea d'atenció a les persones i política de dones de la Diputació de Barcelona i en concret a la Mònica Pagès, que ha fet de coordinadora, i moltes gràcies per aquesta, ja està bé, prou llarga, però molt generosa presentació que ha fet la Teresa Pous, en definitiva, del que és la trajectòria professional. Som aquí per parlar de les dones de la comunitat, que ja han dit en la introducció, que no podem oblidar que, en definitiva, va ser la primera modalitat de gestió autònoma des de 1714 i que la Mancomunitat tenia sobretot com a objectius la modernització, per una banda, i també el món de la cultura. I això aplicat al que fa al paper de les dones, a la vida de les dones, a la identitat de les dones. Han sortit alguns noms, n'aniran sortint alguns altres, i seran totes les que aniran sortint, però no totes les que hi van ser realment, perquè encara hi ha molta feina per visibilitzar-les, per donar a conèixer un seguit de dones que van formar part d'aquest projecte que us dic, o que en definitiva el van fer possible. Voldria començar amb una prèvia que, en certa manera, explica el que anem a tractar avui. Dintre de les tasques, de les feines universitàries, sabeu que hi ha tot aquest projectes de recerca que són l'I+D, l'I+D que donen els ministeris, del projecte de recerca, i 3 anys, en aquests 3 últims anys, un d'aquests projectes de recerca de l'I+D que es feia al meu departament de la Universitat Rovira i Virgili, el Departament de Filologia Catalana, era un estudi que fa anys que es va iniciar amb un professor malauradament desaparegut fa poc, el Josep Maria Pujol. És una de les poques universitats en què tenim un arxiu de folklore
en què es fa etnopoètica, literatura tradicional i popular. I aquest projecte de recerca últim era investigar tot aquest tema del folklore i la literatura tradicional i popular en el primer terç del segle XX. De fet, era la primera meitat del segle XX, però el primer terç del segle XX. I m'hi vaig incorporar per parlar dels temes de gènere, de les dones folcloristes, de tal manera que aleshores amb una becària predoctoral que està a punt d'acabar la tesi, i si no la llegeix abans de l'estiu, la llegirà el primer trimestre del curs vinent, que fes un estudi sobre aquestes dones folcloristes. Evidentment hi havia pistes, algunes pistes, però com sempre eren noms esparsos. Pilar Maspons, que signava amb el pseudònim de Maria Ballop, que havia fet reculls de folklore, però també havia escrit novel·les, o la Joaquima Santa Maria, que firmava amb el nom d'Anna de Valldaura. Més recentment també es coneixia com a folcloristes la Sara Llorenç, perquè des de Pineda de Mar, on havia fet moltes coses, es havia fet llibres, es havia editat el seu epistolari, etc. O Joana Vidal, perquè el seu net, l'estudiós Josep Soler Amigó, l'havia donat a conèixer a través d'una publicació. Però, com sempre, com ha sortit una mica abans en la relació de les dones a la història de la literatura, no deixaven de ser l'excepció que confirma la regla. Que jo que faig classes de literatura o història de les dones o història de la literatura de les autores catalanes, sempre dic al meu alumnat que hauríem de canviar el verb. No és l'excepció que confirma la regla, sinó que normalment són les excepcions que tenen la regla, perquè sempre van determinades a un gènere molt concret. Aquesta becària va tenir un punt de partida molt clar, que era un llibre del 1926 en què un seguit de deixebles que havien fet treballs de folklore d'un mestre ben reconegut, Rossens, Serra i Pagès, li havien fet un llibre, una sessió i un llibre d'homenatge amb escrits folclòrics. I amb aquesta adreça, amb les signatures, hi havia un total de 68 dones que havien participat en un homenatge, que havien participat en l'estudi del folklore. Em direu que algunes d'una manera molt més dedicació i altres d'una manera molt més circumstancial o escadossera. Algunes, per exemple, d'una manera circumstancials perquè era Narcisa Freixas, compositora, música, directora d'escoles de música, tota una autoritat, o Maria Oller i Rabassa, pintora també reconeguda, filla del Narcís Oller. Però aquesta becària, la Laura Villalba, que així es diu, que ve de Roquetes, va començar a estirar el fil. D'aquests 68 que es havien dedicat a estudis del folklore, al cap de mig any en tenia ja 89. I al cap de 2 anys n'eren 129, gairebé el doble. De tal manera se li va obrir la panoràmica i va començar a gratar a cadascuna, algunes de les més importants, que al final la seva tesi doctoral es dedica no només a una d'aquestes folcloristes, Adelaida Ferrer i Gomis, sinó a una part, només la rondallística d'aquesta folclorista per l'abast enorme que va tenir el seu treball. Aquest exemple em serveix per dir dones de l'època de la mancomunitat com han estat oblidades i quina feinada que van fer que de començar a esporgar i voler fer una panoràmica general es queda la tesi doctoral, estem parlant d'un treball seriós, amb una folclorista i una part de les seves aportacions. Un cas semblant va ser quan es va endegar a través de la xarxa Llibres d'Universitats, que el teniu a la mà, tot i que, tal com estan les coses, de moment parat i no s'actualitza, el Diccionari Biogràfic de Dones. A la part de coordinació de literatura se'ns va dir que busquéssim 100 noms de dones, entenem-nos, mortes. És a dir, perquè no hi hagués problemes, a veure què figurava o no figurava. S'obreixien. És a dir, ens vam passar d'aquests 100 noms perquè no ens va ser gens difícil, des del començament fins a l'actualitat,
que hi haguessin 100 noms d'autores catalanes. Hi havia l'apartat de periodisme, hi havia l'apartat d'història. No és allò de col·locar-les com fos, sinó de 100 dones al diccionari de biografia. Per tant, no és una sorpresa, sinó que és un treball que es va fent, que s'ha anat fent i que encara cal fer de rescatar aquests precedents nostres, aquestes genealogies femenines. Sí, per explicar la mancomunitat, i abans de la presentació la Teresa ho ha dit, parlem del 1914, però el 1908 la cosa ja estava més o menys coordinada, però per parlar de la mancomunitat hem d'anar també enrere per explicar-nos-la, que si les bases de Manresa, les tesis de Valentí Almirall, les tesis de Prat, de la Rima, la solidaritat catalana, etc., no entrarem. També per parlar de dones de la mancomunitat hem d'anar enrere per saber on arribem en aquesta època, què tenim en aquesta època. Quan em refereixo a dones de la mancomunitat, no m'hi refereixo en el sentit que la mancomunitat va fer sortir aquestes dones, no, sinó dones que van fer possible també, amb les seves feines, amb les seves aportacions, que la mancomunitat existís de la manera com va existir. Dones que van fer possible que aquest temps fos la mancomunitat amb tots els drets i ús. Estem parlant d'uns moments, canvi de segle, primeres dècades del segle XX, que és un moment de canvi. I un moment de canvi també per la vida de les dones, per l'existència de les dones. Fins aleshores, mares i esposes, àngels de la llar, comencen a ocupar espais que els eren prohibits, que els eren vedats. I comencen també a ocupar, sobretot, esferes del treball. D'acord, em direu que pageses i obreres treballaven i han treballat sempre, però el canvi es dona en classes mitjanes, la menestralia, la petita burgesia, l'alta burgesia, també fins i tot l'aristocràcia, en un moment de crisi econòmica, en un moment que no hi ha dots per casar totes les filles, en un moment en què s'ha d'educar les filles fins i tot orientades cap al matrimoni o orientar-les perquè es puguin guanyar la vida en el cas de casar-se, de quedar-se soles. Hi havia massa tietes i per tant aquestes tietes també havien de tenir un paper a la vida. Però, clar, sortir al món públic, dones, públic, dos termes aleshores totalment incompatibles. Dones públiques, fins fa 2 dies, les dones que fumaven, les dones de mala vida, etc., eren dos termes incompatibles. I va costar moltíssim. Va costar moltíssim el seu accés a la vida pública. Pilar Maspons, que esmentava abans com aquestes pioneres de la segona meitat del segle XIX, Pilar Maspons, autora de Vigatans i Botiflers, una de les novel·les importants de la Renaixença, recol·lectora de folklore. Aneu a buscar-la, on surten 4 línies i sempre al costat del seu germà. Sempre s'explica Pilar Maspons al costat del seu germà. La Julita Farnés, que va fer un munt de treball, no només com a bibliotecària, com a recerca, sobretot per al seu pare, Sebastià Farnés, no surt en cap dels documents, perquè tots els signava el seu pare. No diguem dels vels, xadors o burques, com li vulgueu dir, que eren els pseudònims que moltes dones es van haver de posar per sortir al món públic. Quan el 1888 Caterina Albert es va saber que darrere d'aquella obra premiada, La infanticida, als Jocs Florals, hi havia una dona, l'escàndol va ser monumental. De tal manera que la Víctor Català, Caterina Albert, va escriure repetidament que s'hauria de saber no donar a conèixer qui s'amagava darrere del pseudònim. El que passa que després la seva obra va perdonar que fos una dona. Ha sortit també el nom, i tornarà a sortir, de Dolors Monserdà. Dolors Monserdà va consultar i demanar permís al seu confessor per escriure literatura, per escriure articles i per donar conferències. És a dir, que l'accés a la vida pública se'l van haver de lloar i molt. Però, com diu la frase italiana, eppur si muove, les coses es movien.
i les coses es movien també pel que fa a les dones. Les coses es movien per un precedent fonamental, que és l'accés a l'educació i a la formació. Aquest és un precedent bàsic. Arran de la il·lustració, en tots els canvis que hi va haver a Europa, va començar de manera molt forta la necessitat d'educar també a les dones. I de la mateixa manera que es feia a Europa, la burgesia catalana va començar a educar les seves filles. Això sí, amb uns paràmetres diferents de l'educació que rebien els homes. Els discursos generals, els relats, els articles, l'opinió de l'època insistien encara en que la dona era inferior físicament i també intel·lectualment. Això sí, se'ls reconeixia les seves virtuts d'abnegació, modèstia, sacrifici, etc., per tenir cura de la família. De manera que quedava molt clar la divisió àmbit públic masculí, àmbit privat femení. Però, a poc a poc comencen a ser educades en qüestions d'ornament i lluïment, amb sobretot qüestions d'economia domèstica, que es deia abans, és a dir, de formació domèstica, però una educació que fins a finals del segle XIX és allò pròpia del seu sexe, sempre es deia allò de pròpia del seu sexe. Per tant, les dones catalanes, com les d'altres països, comencen a envair espais públics, fins aleshores prohibits, però amb aquests problemes. Si elles portaven la cotilla que els limitava els moviments, doncs la societat també els acabava de limitar aquests moviments a l'hora de tenir espais d'educació o altres indrets vedats. Però a poc van començar a educar-se, a formar-se, van començar a crear associacions, entitats, van crear també escoles, reunions, associacions que feien, que cantaven altres dones, i d'aquesta manera la taca d'oli anava creixent i anava arribant a molts sectors de la societat. De tal manera que està molt clar el que el 1841 una de les pioneres d'aquesta època de la Renaixença, Maria Josepa Massanés, sobretot coneguda com a poeta del Coper del Baix Camp, de l'Alt Camp, cap a casa, va escriure una obra, encara aleshores en castellà, Discurso preliminar, en què ella reclamava el que se'ns devia a les dones, que era la cultura i sobretot el que ella deia, l'emancipació cultural. I amb el canvi de segle canvien tot un seguit de qüestions que ens van portant, és a dir, que són les beceroles que fan el punt de partida, el pilar, la base, la pinya del castell, del que serà la mancomunitat i de la presència de les dones dintre de la mancomunitat. Canvien lleis. Per exemple, en aquest cas, sí, del Baix Camp, Vila-seca, la Maria Helena Maseres va ser la primera dona que va poder cursar el batxillerat i va entrar a la Facultat de Medicina, sense fer cèl·lules especials o sense vestir-se d'home, com hi havia hagut altres precedents. I això va ser el 1872. La Diputació de Barcelona ja el 1881 obria l'Escola Professional de la Dona, i que totes les iniciatives hi anaven encaminades cap a aquest sentit. El 1892, també molt important, va ser la creació també a Barcelona de l'Escola d'Institutrius i altres carreres per a la dona, perquè en aquest cas l'Escola d'Institutrius i altres carreres per a la dona era, diguem-ne, els estudis universitaris fora de la universitat molt masculinitzada, però eren els estudis per les noies que volien seguir estudis superiors i una formació professionalitzadora o simplement educativa de caire superior. S'impartia pedagogia, comerç, telegrafia, telefonia, d'alienació, taquigrafia, confecció de roba, aritmètica, història, literatura, folklore, és a dir, tot un seguit de matèries de caire universitari.
També a finals de segle, per exemple, l'Amàlia Domingo, la Teresa Claramunt i l'Àngels López de Ayala van fundar la Societat Autònoma de Dones de Barcelona, en què es comentaven reunions, es comentaven llibres i es parlava d'emancipació, es projectaven activitats. Aquesta associació es va convertir en la Societat Progressiva Femenina, que va ser filla d'aquest primer embrió, i va obrir fins i tot una escola laica diurna per a noies obreres. És a dir, l'afany d'educació hi era tant des de classes més burgeses fins a classes proletàries, és a dir, des dels pensaments i les ideologies més cap a la dreta, més cap a l'esquerra. Va triomfar sobretot la ideologia burgesa a Catalunya, la ideologia de la Lliga Regionalista, els pensaments teòrics de Dolors Monserdà o, per exemple, també les iniciatives de Francesca Bonnemaison. Però sigui com sigui, quina fos la ideologia, el que tenien molt clar les dones de començaments del segle XX era el seu objectiu ja no passava només per la casa, pel món privat, pel matrimoni, per la maternitat, sinó que passava per formar-se i per entrar a la vida pública, a la vida cultural, a la vida econòmica, a la vida social. No parlo, però, de la vida política, que sortirà això molt més tard. Clar, hi havia un altre tema a tenir en compte, les deficiències del sistema escolar en aquella època. La manca de professorat qualificat, el fracàs d'algunes iniciatives que s'havien dut fins aleshores. Però el que és molt important, al voltant del 1900, el 69,7%, és a dir, podem posar 70% de les dones catalanes, 3/4 parts de les dones catalanes eren analfabetes, no sabien llegir ni escriure. Al 1930 aquesta xifra se situa al 32,2%. Baixem del 70% al 32%. És a dir, del 1900 al 1930 aquí es va fer molta i molta feina. Si més no, per educar, per alfabetitzar i per que les dones tinguessin un mínim de preparació o un màxim també, com us deia, d'estudis universitaris. Són moltes, a partir d'aleshores, iniciatives de diversos tipus. Aquí farem una qüestió general, tampoc per no cansar-vos, només unes pinzellades una mica de tastets de qüestions importants, d'algunes publicacions, d'algunes institucions, d'alguns noms en definitiva. Però, per exemple, posem-nos en aquests anys en què es va conformar el que serà la Mancomunitat, 1907-1908, en aquests anys. Entre 1906 i 1907 hi ha una publicació, que dura poc perquè dura durant aquesta època, que és la revista Or i Grana. La revista Or i Grana, dirigida per Gaspar Roura, però on hi trobem Caterina Albert, Dolors Monserdà, Carme Macar, i una revista en què es parla de cultura, es parla de llengua, es parla de catalanisme, es parla de moltes altres coses, o com es parla, per exemple, que les faldilles haurien de ser ja per damunt del turmell, que això no és cap mena d'indecència, perquè si no són insalubres que repleguen tota la brutícia que hi ha per terra i a més fan ensopegar les dones. És a dir, una diversitat de temes, però encaminats a aquesta formació, sobretot cultural, però també política. El 1907 substitueix a Or i Grana una revista que hem de tenir molt present pel que va significar. Feminal, dirigida per Carme Macar, en una primera etapa del 1907 fins al 1917. És la modernització, la revista en què hi ha reportatges, en què hi ha fotografies, en què hi ha tot tipus de treballs musicals, de creació literària, i és realment la revista de modernitat de la dona moderna catalana. Seguim any rere any, el 1909
per primera vegada, en aquest cas de la ploma de Dolors Monserdà, un llibre porta com a títol la paraula feminisme, el feminisme a Catalunya, que es publica aquell any. D'acord que Dolors Monserdà no vol saber res d'altres moviments, com és el cas de les sufragistes angleses, les sufragetes que li deia, és un altre tipus de feminisme, i és un feminisme, com deia Dolors Monserdà, de perfeccionar la missió de les dones a la família, tenint clar que fent família es fa pàtria, es fa Catalunya. O aquest mateix any, 1909, aquesta casa on som. Aquesta casa on som la fundació, la creació de l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular per a la Dona. I això ho hem de reivindicar molt, perquè si aneu a buscar enciclopèdies, wikipèdies, digueu-ne com vulgueu, a nivell internacional, sempre surt la medalleta que la Fawcett Library de Londres del 1929 és la primera biblioteca femenina. Doncs no, senyors i senyores, 1909, Biblioteca Popular per a la Dona Catalana. I això és el que també hem de reivindicar. Primera biblioteca pública catalana de dones, tant d'Europa com de Nord-Amèrica. Vull dir, tot el, diguem-ne, aquell món occidental. Aquesta casa, fundada per Francesca Bonmaison i Vicenta Carreras, volia treure les joves que estaven rescloses a casa. Primer va ser a la parròquia de Santa Anna, després amb unes dependències de la Casa de Misericòrdia, i es feia tot un seguit d'assignatures i de cursos, dactilografia, llengües, i quan parlo llengües, francès, anglès, català, castellà, italià, portuguès, grec, etc., tota la llista, taquigrafia, càlcul mercantil, tenedoria de llibres, art aplicat a la indústria, cuina, manualitats, més a més, conferències, excursionisme, folklore, és a dir, tot tipus de cultura científica i artística, fos per seguir una professió i incorporar-se al mercat del treball, o fos també per educar-se, per després seguir les activitats només dins a casa. La directora pedagògica era Rosa Sensat. I era tan important que penseu que en el moment que aquesta fundació, la Biblioteca Popular de la Dona, va créixer tant, tenia tantes sòcies, tants cursos, que va arribar un moment que va deixar aquelles dependències d'abans i el 1917 va ficar aquí on és ara. Aquí on és ara, el 1917, era en el moment en què s'obria la via Laietana, en què s'obria l'Eixample cap al mar, en què Francesca Bonmaison, la seva institució, la posa al costat del poder financer de Foment, de la Caixa, i per tant una institució dedicada a les dones i per a les dones ben visible, ben cèntrica i ben gran. El sòtan, primera planta, 4 plantes, els jardins, totes les dependències. La importància d'aquesta institució i, en definitiva, la visibilitat o la sociabilitat que això significava. Dèiem el 1909 i el 1910 tot un seguit de conferències que es van dur a terme sobre cultura femenina amb Carme Carr al capdavant, en què advocaven per aquesta formació de les dones catalanes. Evidentment, estem en una època d'industrialització, de diversificació dels llocs de treball i totes aquestes iniciatives la Mancomunitat les fa política de govern i és aleshores quan es crea l'escola de bibliotecàries, l'escola de mestres, infermeria, les institutrius, etc. Però és tot aquell pòsit que simplement el que fa la Mancomunitat és convertir-lo en política de govern perquè ja es duia a terme. Eren excepcions, eren moltes. Caterina Albert, a l'època de la Mancomunitat, era un nom conegut i reconegut internacionalment. Margarida Xirgu, fins i tot, havia deixat gairebé una mica oblidat a l'Enric Borràs, que va començar a fer, diguem-ne, de parella teatral, i molt aviat creuava l'oceà i interpretava teatre per tota Europa i també per Sud-amèrica.
Pepita Teixidor triomfava com Maria Oller, com a pintora. Aquí fora hi ha les il·lustradores, Lola Anglada, nom bàsic també d'aquesta època. La pedagogia, que diem de Rosa Sensat, però moltes altres deixebles de Montessori que van fundar, que van treballar en aquesta època. I les plataformes com les revistes, les associacions, Acció Femenina o Feminal, que dèiem abans, de què es dotaven i que els hi servien per conjuntar diverses iniciatives de caire cultural, de caire professional i, en definitiva, d'un interès per participar en la vida pública. I, a més, entre elles també teixien aquestes xarxes i entre elles col·laboraven Dolors Monserdà, en Maria Domènech o en Francesca Bonmison, o Carme Car o Rosa Sensat. Em direu que moltes d'elles tenien una vida còmoda, és a dir, tenien una economia, una família que els hi permetia, unes mainaderes, però no totes les dones d'aquesta època tenien aquestes facilitats. Penso, per exemple, en una altra dona com era Maria Baldó, que molt aviat es va haver de guanyar la vida, va aprovar les oposicions a Madrid per ser mestra. Tot i sent mestra allà i treballant, es anava formant, encara va estar a l'escola d'institutrius per rebre més educació. La Maria Baldó, els estius, quan no feia classe, els aprofitava per fer treball de camp o anar a tenir cura de criatures d'Andalusia, perquè va fer treballs de camp d'aquesta o de les Illes Balears. No va deixar mai de treballar, va ser directora d'escola, va tenir unes 3 criatures, es va quedar vídua, sent vídua, ella es feia càrrec, i això està comprovat, de l'empresa d'apicultura d'abelles del seu marit, es va tornar a casar i les coses infinites que va arribar a fer en el món de la pedagogia a nivell nacional i internacional, Maria Baldó. Per tant, és a dir, evidentment que parlem sobretot d'unes classes burgeses, però també la participació de les dones d'altres classes com la menestralia i les classes populars. Ho deia abans, al començar, la Teresa Pou en parlar de la mancomunitat com un agent, que també m'ha quedat la frase, com un agent dinamitzador i educador de la cultura femenina com a instrument d'emancipació de les dones. Elles són les que van portar a terme aquesta renovació pedagògica en el món de l'ensenyament, a nivell primari, secundari i també d'educació superior, i que a poc van canviant aquell objectiu vital per a les dones que només era el matrimoni i la maternitat. De tal manera van fer que si les escriptores educades en aquesta època de la mancomunitat, en aquestes primeres dècades del segle XX, quan comencen a sortir al món de la literatura pública, ja són escriptores professionals, cosa que no passava abans. És el cas de l'Aurora Bertrana, de l'Anna Murià, de la Mercè Rodoreda, de la Clementina Arderiu, de la Rosa Baroni, de la Carme Monturiol, i les que diríem, i que moltes vegades han restat oblidades. Les dones, per tant, van començar a accedir a segons quins àmbits públics, a segons quins àmbits laborals. Això sí, si la New Woman, si la dona moderna d'altres països europeus o americans tenia un accés gairebé irrestringit, lliure totalment, a accedir al món de l'educació, també superior, a les diverses professions del món laboral i una llibertat vital per viatjar i per comportar-se, la dona catalana, les dones catalanes d'aquests principis del segle XX, de l'època de la mancomunitat, era una dona moderna, una dona instruïda, però això sí, des d'una ideologia conservadora, catòlica, però al mateix temps també una catalanista. No oblidem la gran metàfora de la dona catalana, que també és la metàfora de la pàtria catalana d'aquell temps, que és la ben plantada de l'Eugeni d'Ors. La ben plantada de l'Eugeni d'Ors ens diu el model de dones com el model de la Catalunya en què aspira el noucentisme i el que optarà la mancomunitat.
Havia dit accés amb aquestes restriccions a la vida pública, al món laboral, però fins a cert punt, perquè no havia parlat, havia dit no al món polític. El món polític no els hi convenia tampoc, com moltes vegades, com sempre, no ha anat convenint a les classes masculines dirigents en aquest món. La Carme Karr va fer la seva evolució i el 1917, quan s'havia acabat una primera etapa de Feminal, va començar a reivindicar el vot, el sufragi femení. Curiosament, Feminal, que sortia dintre de la Il·lustració catalana i que era una publicació de la Lliga, Feminal ja no va rebre només subvencions de la Lliga, va quedar apartada. I les dones les van anar a buscar en el món polític, creant seccions femenines i apartades de la vida dels propis partits, quan a l'època de la República hi va haver el tema del dret a vot i els vots eren necessaris. Però sí que parlem d'un feminisme social i cultural, però aquest feminisme polític començarà a arribar a partir dels anys 20 i dels anys 30. Són unes dones, per una banda, i per anar acabant, per no esgotar tot el temps, per una banda, i us ho deia perquè fa pocs mesos vaig resseguir, el número és fàcil de recordar-se'n, 333 cartes que deixebles de l'Escola d'Institut Rius des del 1901, eren les primeres cartes, 1905, quan comença a haver-hi fins al 1926, va rebre Rossell, Serra i Pagès de les seves deixebles. En aquestes cartes, opinions sobre llengua. Era l'època de Pompeu Fabra i de tota l'ordenació de la llengua catalana. Sobre política, sobre feminisme, sobre religió, sobre tot tipus de mesures, sobre economia. És a dir, unes dones que tenien una instrucció, un intel·lecte i una capacitat d'expressar-se i de funcionar enorme. Ara, al mateix temps, en aquestes cartes, totes, quan fan un treball, i mireu que van arribar a fer treballs importants com és el Cançoner de Pineda de la Sara Llorenç, totes sempre van dient amb la meva poca intel·ligència, potser tinc poca traça, benvolgut mestre corregeix-m'hi, a la seva disposició als meus pobres escrits, perquè és aquella mentalitat no de en aquella època les dones havien de ser folcloristes o escriptores, sinó sobretot dones que escrivien o dones que investigaven folklore. Era aquesta cotilla també que encara hi havia en aquesta època. D'una banda, aquests trets d'una feminitat de l'època de ser, de menys considerar-se, de menys valorar-se. Clar que la mateixa societat del moment, com deia un article de Feminal mateix, que lloava la tasca d'aquestes dones que participaven en la vida pública, ho resumia molt bé. Diu, aquestes dones que sense sortir de la llar desempenyen la seva missió femenina i ben dignament. Encara, fins d'aquell punt, era bo que les senyoretes estudiessin segons quines coses. Sigui com sigui, tot i aquest perfil que us dic més conservador, aquest feminisme, aquestes activitats de les dones en l'època de la mancomunitat, de caire sobretot social, de caire sobretot en el món cultural, va incidir amb força, com s'ha dit abans en la presentació i en el diàleg, en la professionalització de les dones catalanes, en fer visible la tasca, els fets i els sabers de les dones catalanes i també, en definitiva, a enriquir tot el projecte de la mancomunitat, tot el projecte nacional. Evidentment, com és el cas de la Carme Karr, moltes d'elles van anar evolucionant, van demanar el vot, es van comprometre amb els ideals de la república, van patir la guerra, moltes van fer cap a l'exili. Sigui, com s'ha dit abans,
és important el llegat de moltes d'aquestes dones. És molt important, però, també que, com avui i com molts treballs que s'estan fent a tot arreu, es comenci a esporgar, a fer-les visibles, a posar-les en el lloc que els pertoca en les històries de tot tipus, en la història de la literatura, en la història del folklore, en la història de l'economia, de la política, etc. Fer-les visibles per al seu llegat i, en definitiva, i l'última frase, perquè som aquí gràcies a qui ens ha precedit, a aquesta sèrie de dones que ens han precedit. Qui perd els orígens perd la identitat i en la nostra identitat, homes i dones, d'abans de la mancomunitat, del nostre present i d'aquest present que hem d'anar fent i ben ràpid. Gràcies.